biblioconfit de la Biblioteca Can Mitjarrell, dedicat als nostres usuaris més grans, i llegirem un fragment d'aquest llibre Les denúncies, d'Antoni Mus. Antoni Mus és un escriptor nascut a Felanitx que se va dedicar en el mal anomenat tal vegada teatre regional, més com a empresari i director que com a autor. Tot i això, la seva obra està guardonada amb premis de prestigi, com el Víctor Català i el Sant Jordi, per Vida i miracle de Naineta dels Matalassos i, per altra banda, La senyora, que va tenir una adaptació cinematogràfica. Les denúncies, a la Biblioteca Can Mitjarrell tenim aquesta edició de la Magrana, inclou el pròleg de l'escriptora mallorquina també coneguda de la nostra biblioteca, Maria Antònia Oliver, i és un recull de narracions publicat l'any 1976 que parla de la història, de la memòria, de la guerra civil a Mallorca i de la violència política que varen patir la nostra terra. Llegirem El clot del fens. On és? No ho sé. On és? Fa estona que no ho sé. El cercarem. El cercaren per tot. No hi va haver racó de la casa que no mirassin darrere els armaris, pel rebost. Guitaren a la cisterna, voletjaren una vegada i una altra removent l'aigua. Tant que l'anguila que hi tenien perquè es menjés el cabots sortia enganxada a la corda de la poal. Picaren amb un bastó el salt ras del menjador per si podia ser doble. Botaren damunt cada traspol per veure si qualcun feia renou a buit. I pel mateix saber si hi havia un soterrani. Alçaren el matalasso, retiraren el llit, feren córrer l'aparadora i els cantaranes. Res. Al corral malmenaren una margalidera esponerosa que duia un bon regal i em destrossaren una pastera de balma amb moltes peces, per si estava amagat. Res. Miraren i l'excusat, alçant la tapadora de fusta i ficant el cap per forat, el que trastocà les gallines que grataven i picaven entre la porqueria. I res. Tornarem, sabem que és aquí, segur, tornarem. Mentrestant, com bé que penseu, seria millor que s'entregués. Mai, ho sentiu? No s'entregarà mai. Ho sabien segur que era que nostra. Mentiders! I era, sí, encertaven, però encertaven per casualitat. Com i per què? I qui els havia pogut dir? Fora de mi, ningú més ho sabia. Ningú més. I jo, Miquel estimat, ni per tot la del món i amb pitxets sencers d'oli de ricí no ho hagués dit mai. Mai! Figura't. Esperàvem al vespre. Tard, quan veïnats i carrer i pocs ja dormien, quan no hi havia cap ànima que em pogués sentir ni veure. Llavors era la nostra. Jo primer, per començar i per dissimular, anava al lloc comú. M'hi seia una estoneta i hora ben alta que no m'escapàs cap remor. Després tornava a la casa. Tot ulls, reparant si qualcú dels corrals del veïnat mirava. De puntes anava a la casa. Nacerí encara mirava l'aire per tot i em tombava damunt el llit. Contava fins a 100, sense frissar. 1 i a l'anava. 2 i a l'anava. 3 i a l'anava. Llavors tornava a sortir al corral i encara mirava una mica pel forat del pany i posava l'orella damunt les parets mitjaneves. Sortia al corral. Si no hi havia lluna, aclucava ben fort els ulls un instant per besar-me a la fosca. De puntes, de puntetes, em dirigia a la part de darrere l'excusat, al clot del fens. En Nacerí encara tornava a mirar l'aire per tot. Entre claveers de fruita, peladures de patata, closques d'ou, fulles de col, guitava, de mi i de tot. Petita, gairebé no res, la punteta del llençol de sac. L'agafava en 2 dits i començava a estirar. En tenint un bon pany, ja estirava amb tota la mà i a mesura que el llençol venia en tota aquella càrrega de fens, el batiport anava destapant-se, destapant-se, destapant-se. Ja vaig un bocí de l'anella, ja la veia del tot. El batiport, en Miquel. 3 tocats seguits, suaus, molt suaus, amb el nos de 2 dits. Llavors, un espaiat. I després, un altre espaiat. I 2 tocats més seguits. I el batiport s'alçava. En Miquel l'empenia de baix, jo per l'anella l'esclatava de dalt. I en Miquel sortia. I ens aferràvem. I ens miràvem, muts, i ens tornàvem a aferrar. Amb una aferrada tan i tan forta que tots 2 es mossegàvem els llavis per no gemegar. Es mossegaven cadascú els llavis de l'altre. I a vegades, sense adonar-nos, allà mateix dret, trepitjant fens, jo amb la camilla de gebre arrebossada i en Miquel calçons baixos,
ens espaiàvem absolutament. Ell, en Miquel, s'ha de dir tot, tenia més coneixement que jo. En la desesperació que ho feien pensant que aquella vegada, cada vegada podia ser la darrera, ell, en Miquel, tenia més coneixement que jo. Sabia aturar-se en el seu punt i fer marxa enrere al seu punt. Se n'afluixava a disfrutar del tot. Figura't si ara t'embarassava. Després, acotats, primer ell i llavors jo anàvem a la cuina. Berenàvem, dinàvem i sopàvem tota la vegada, a les fosques i ben contents. A més, en gana, trobàvem boníssima qualsevol cosa per senzilla que fos. Fideus roters, sopes amb ben poca verdura, una mica de xuia, figues de mora o de cristià, el pla de blat de les Índies, confita d'ubercoc feta meva, sense el sucre necessari, que llavors el sucre anava escàs. Menjàvem rient, fitorant la fosca per fitorar-nos els ulls amb ulls, mans amb mans, peus per davall la taula. Ell, en Miquel, em deia que quan es casaren no havien sortit a fer la lluna de mel, i era bo, i que ara feien la lluna de mel, de bon de veres, que això era una lluna de mel de veritat, perquè la feien així, a la lluna. Ell, en Miquel, en sabia de parlar, molt, parlava massa bé. Sempre he pensat que això el va dur perdre. Ell, Miquel, no s'amagà per por, mai no va tenir por de res, s'amagà per jo, perquè jo li vaig demanar. I tornaren a cercar-lo, ja ho crec que tornaren a cercar-lo. On és? No ho sé. On és? Fa estona que no ho sé. Nosaltres també en fa massa que el cercam. Però avui el trobarem. I el trobaren. El trobaren, Déu meu, el trobaren. Sense cercar gens. I anaren ben diretes cap al Clot dels Fens. Els vaig seguir, tremolant per de dins. Aguantant-me el cor, que em batia. M'anava d'una part a l'altra, m'esclatava. De tot d'una, no repararen en la punteta de la llençol de sac. Miraven i miraven i miraven. També em miraven a mi. Jo, a sa morta, no crec que estigui més quieta que aquell dia. Bota mea! I un botà dins el Clot dels Fens i va començar a remenar amb els peus, cop, polls i closques i fulles i peladures i clavelles. Ai, quina penada que devia passar en Miquel. I sortia la punteta un poc més. I aquell la va veure. La varen veure tots. Estira! I estirar. I ja va ser partit el vuità patiport, i l'anella i tot. I estirar més i més i més. Ja el tenim. Ell, en Miquel, no empenyia no de baix, li faltava sentir els 6 toquets. 3 de seguits, llavors un espaiat, un altre espaiat, i per acabar 2 copes més seguits. Però aquell home el salvat i port, i en Miquel meu sortir. No ens aferràrem aquesta vegada. Amb els ulls miclos, ferit per la clara del dia, mirava ell en Miquel un per un tota aquella gent. Quan va veure'm a mi, digué, somrigué. Miquel! No res, dona, no res. A la fi, puc veure el sol. Vinga, anem! Digué un d'aquells homes. Miquel! Millor, dona, així hauré acabat d'ensumar tanta merda. Se l'endugueren. Al veïnat de més a prop tenien un nebot, en Joan, que m'havia anat darrere de Fredina. A mi no és que em desagradàs, era plantós. Tenia els cabells negres com un corp i les dents blanques com de neu. Però returava un poc el pobre. I en Miquel meu parlava tan bé, tan clar i tan decidit. Va quedar fredí. I quedava mirant-me fixo cada vegada que ens topàvem pel carrer. Encara el tens xiflat, em deia en Miquel. Ala, callen, no diguis beneitures. Però encertava. De totes maneres, en Joan mai no va dirigir-me la paraula. Això sí que vaig agrair-li sempre. És així que aquell dia, a Sant Jo viuda, quan m'aturà pel carrer em vengué tant de nou, i ara què voldrà aquest? M'ho digué. Tremolant més que mai, m'ho digué. M'has de perdonar. De què? Li vaig dir. Returant més que mai m'ho contar. Es baldava de cal la tia, als vespres, des del curucull d'un noguer que tenien al corral. Sabia que hi ha més que jo, més que nosaltres. Sabia no fer gent de renou ni mica. Sabia no fer gent coneixedora de la seva presència allà dalt al noguer. I un vespre, i un altre, acostumat a la fosca com els moixos, ens veia. I els nostres alens de boig li arribaven a l'orella. I patia. I es mossegava les ungles mentre nosaltres es mossegàvem els llavis. I nosaltres, en anar des del corral, baixava del noguer, humit. Baixava del noguer, humit. Humida la cara de plorar, humigues altres bandes d'allò que no havia pogut aturar. Estava desesperat. Vaig haver de denunciar? Sí. El Clot dels Fens de les denúncies d'Antoni Mos.